Ei, que són les 6:19 i en la primera hora d'este programa del Territori Sonor, en el primer tram de 6 a 7, sempre tindrem el nostre acústic i la nostra entrevista en profunditat. Pot ser que per la seva veu molts de vosaltres no ho reconegueu, perquè fins ara mai havia sigut un frontman, però en canvi la seva presència era imprescindible. I això tan característic del seu fidel company, el contrabaix, ha fet úniques cançons essencials. Interessant, no?, esta versió que fa Gene Ward en l'homenatge a Teresa, un tema emblemàtic d'Ovidi Montllor. Vos deia del nostre protagonista que eixe so tan característic del seu fidel company, que és el contrabaix, ha fet úniques, singulars, cançons fonamentals de l'escena valenciana. Eixes 4 cordes fregades han visitat pràcticament tota la geografia europea i gran part de Llatinoamèrica. Ell és membre fundador, baixista del col·lectiu musical i de cultura lliure Horchata Sound System. També ha passat per formacions referencials de l'escena combativa valenciana, com va ser Obrim Pas, i va realitzar la gira de presentació del primer disc de Zoo. Quina meravella de versió de l'homenatge a Teresa, eh? Este músic incansable i jazzman inesgotable també és col·laborador habitual en jam sessions com companys de l'alçada de Perico Sambeat, Boro Garcia o Vicent Espí, entre molts altres. Organitzador de la jam session al Cafè Cronopio i participant dels projectes jazzístics Ramon Cardo and the Nyora Boopers, Domisol Sisters o The Dancing Peppa Swing Band, avui ens presenta el seu projecte més personal, que es diu així, Gene Ward Bro, i ell és Jaume Guerra. Endavant, els micròfons d'Apunt Mèdia són vostres, van interpretant ara en la primera cançó La princesa negra. Un aplaudiment per al projecte més personal, us comentàvem a de Jaume Guerra, Gene Ward Bro. Ara ens explicarà què vol dir això.
Ve acompanyat i molt ben acompanyat, com podeu comprovar, de Carles Medina a la guitarra i Roser Cruells ha vingut cantant. Roser forma part dels Catarres, que vens pràcticament de Vic, no? Del mercat de Vic. Roser, has estat actuant allí amb els Catarres? Sí, hem estat actuant aquest cap de setmana i aquesta setmana que tenia vacances he aprofitat i he baixat aquí, al País Valencià. Està molt bé ajuntar-se en aquestes fires, en aquests mercats de la música. Pròximament ens trobarem també allà en el Trobam, a Castelló. Jaume Guerra, benvingut. Hola, gràcies, què tal? Perquè teniu previst actuar allà també, no? Sí, estarem al Trobam el dia 8 de novembre, dijous. Estarem ahí tocant i presentant este projecte. El Trobam, també la Fira de la Música Valenciana. Carles Medina, com estàs? Bona vesprada, molt bé, moltes gràcies. Com estàs vivint este projecte? Amb molta alegria i molta il·lusió d'acompanyar un amic i ser acompanyat per un amic. Per cert, que tenim un concert ja amb el Mar d'Amura, un lloc molt especial, al barri del Cabanyal de València. Sí, este dijous a les 8:30 estarem ahí, tindrem ja el CD físic, volia haver-lo portat avui però encara no arriba de fàbrica, coses del directe, i això estarem presentant l'EP ahí d'una manera molt íntima. Què estem escoltant ara i el que hem escoltat abans? Irene. Abans hem escoltat Cançó de Brest per a una princesa negra, amb les veus de Jaume i de Roser, i ara mateix escoltem You Don't Know What Is Love, dos temes del nou EP de Jim Ward. Escolta, Jaume, tu t'estrenes en la veu sense deixar el contrabaix, que quina figura de contrabaix, és imponent. Sí. És un instrument que realment dius, t'inspira molt de respecte. Amb aquestes sessions feréstegues, editat per Sedallàs Records, on has volgut encetar un camí de coneixement personal. Podem parlar del teu treball més íntim, no?, fins a la data? Sí, clar, la veritat és que, bueno, ja es posar-se a cantar ja és algo molt personal i molt loc en un principi perquè no, bueno, havia fet alguns cors en horchata i en Obrim Pas, en Zo també, però clar, no és el mateix fer un cor i estar allà amagaet amb molt poc de volum a estar ahí, no? I la tria ha sigut molt personal, tant a nivell de la música, els temes tenen un fort significat per a mi, i la gent en la que m'he envoltat, tant en els músics, els tècnics de gravació, els vídeos, tota la gent, tenia un significat i era això, era pues, tirar-me a la piscina, algo que sempre havia volgut fer i no m'havia atrevit a fer, i en això estic. Sí, perquè venies d'una vessant, te coneixíem més d'una vessant combativa, no? I ara veiem ahí en clau jazz, més intimista. Sí, bueno, estava en un aspecte de la meva vida més combativa, més explícita, ara potser és més implícita. Per a mi és també molt combatiu, per a mi el que estic fent, i crec que a nivell general també, vull dir, muntar projectes el més sincers i horitzontals possibles, jo crec que ja és un acte polític, i això, i les lletres, tot això tenen un significat ben concret també, perquè tria cada cançó. Ara potser estic més basant en temes més personals, però que al final són col·lectius també, i com la visió de l'amor. Tu pots tenir una visió de l'amor molt macarra i molt masclista, o altres visions de l'amor que jo considero més encertades, i vaig un poc ara més per ahí. Al nou camí en solitari, Jaume, combines la improvisació pròpia del jazz, introduint textures molt diverses, perquè trobem estàndards jazzístics americans combinats amb un repertori en la llengua d'Ausiàs Marc i cançó popular hispanoamericana. I clar, la pregunta és, com conviu tot aquest colorit repertori? Doncs encara estic en el procés. Penso que sobretot aquesta música, el jazz, és sempre un procés. I quan vaig començar en aquestes tres llengües perquè són les que més còmodes, són les que parle habitualment i des de ben xicotet,
I bueno, pues vaig triar cançons que em representaven i se sentien, que me sentia còmode, i a poc estic fent que el repertori tinga més coherència i així estic intentant aconseguir que tinguin coherència. De bé llorar. Jim Ward Bro, què vol dir això? Doncs això ve de fa molts anys. Jo vaig començar a estudiar anglès des de ben xicotet i tenia un professor que un dia me deia, tio, el teu nom en anglès mola molt. I me va dir, Jimmy Ward, tio. You are Jimmy Ward. I Bro? I bueno, claro, aleshores, quan vaig començar este projecte vaig dir, tio, esta és l'oportunitat, ja que sóc jo el líder, d'aprofitar aquest nom. I un poc en la burrera pues, vaig dir, vale, pues Jim Ward, i vaig afegir-li alguna més, i vaig agafar el diccionari i vaig pegar unes voltes i vaig veure, hòstia, Bro, m'agradava com sonava, i vaig veure que també, pues, Bro, no? Un caldo, que era, pues això, dir... Amb pues, molta substància, no? Sí, la substància de tot el que he sigut jo de moment, vitalment, pues això és el que vaig a tirar ara d'una manera més o menys inconscient i llançar-se. Mira que no caure nosaltres en Jim Ward i pegant-li voltes i és... I era fàcil, Jaume Amàlia, era Guerra. fàcil. Brou, el caldet del brou. Ja sabeu, dijous a les 8:30 al Mar d'Amura presenten el seu projecte. És un bar-restaurant, un pati que està restaurat allí en el ple barri del Cabanyal, un lloc molt especial per escoltar música en viu. Parla'ns de la formació del teu grup, que la completen músics emergents de l'escena del jazz valencià, no? Bea Estevez al saxo alt, Carlos Medina, que el tenim així a la guitarra, Carlos Ayuso a la bateria. D'on naix el fet de començar a treballar junts? Doncs, bueno, ens coneguem, Carlos Medina i jo ens coneguem, bueno, i Bea Estevez ens coneguem del conservatori, Carlos i jo van ser companys de pis també, i, bueno, pues això, ens coneixíem, és una persona increïble, un músic increïble, no sé què és millor, si persona... Bueno, és tot increïble. Cuiner. I bueno, això, Bea també la coneguem del conservatori i Carlos Ayuso no el coneguem del conservatori, però sí de les jams de València. Bea és de Corunya, Galícia, i Carlos és d'Extremadura i vingueren a viure així. Actualment Carlos Ayuso ha començat el conservatori però a Amsterdam perquè l'han triat per estudiar ahí, perquè és de lo bo que és. I això, i es vaig triar pues, perquè me pareixien músics molt guais i perquè eren persones increïbles. Estic intentant rodejar-me tot d'amics i persones estupendes per a treballar a tots els nivells. Carles Medina, tu d'on venies? Jo venia i vinc de l'Alcora, capital de l'Alcalatén. Bon lloc, sí senyor. I el que passa és que cap a l'any, no recordo molt bé, 2009-2010, vaig vindre així a València a estudiar el superior de música i vaig conèixer gent estupenda, meravellosa. I així estàs. Així estic. Dius, cada cançó està triada especialment, la lletra té un significat per a mi. Està concretament? Bueno, de Villorar lo que me encanta es el fet de contraposar quan acabes una relació, ja sigui de qualsevol tipus, no? Normalment aquestes cançons, aquests estàndards són sobre amor romàntic, no? Jo crec que es pot traslladar a qualsevol tipus de relació, que tingues una estima a una persona, bueno, un projecte, el que siga, no? Que la nostra societat, un poc venint de la tradició, diria, de la tradició cristiana, és com la culpa, no? Quan s'acaba algo, sentir, fustigar-se, algo s'acaba, és fatal, no? I entonces jo crec que el de Villorar és com, tio, vale, ha passat això, cadascú passa el seu moment de dol, més curt o més llarg, i, bueno, a mi m'ha passat voltes que és de rotllo, hòstia, he passat algo roïn, he trencat una relació per lo que siga i me sent molt bé. I ja està, i no tinc que sentir-me malament per sentir-me bé. I aleshores de Villorar no, vull dir, si vull plorar, plore, i si no, pues estic feliç i crec que és important per a la vida, no? Deixar-se fluir perquè un sent. Bé, i t'estàs acompanyant d'una veu que acompanyada queda, la conjunció teua i la de Roser, queda molt agradable, en un punt màgic, eh?
En Cançó de Vespre una princesa negra, que és la cançó en la que hem començat, sí, la fem en Roser Cruells. Com estàs en la col·laboració, Roser, Doncs amb estos xics? molt guai, perquè aquesta cançó ja m'agradava molt des de feia molt temps i no sé, ens la vam ensenyar una a l'altra i ens va agradar moltíssim i a partir d'aquí va ser tot així, no? Va sortir una miqueta de casualitat de poder fer la col·laboració amb ells i em va fer molta il·lusió i estic molt contenta. També faràs bolos amb ells? No faré bolos perquè... Bueno, no ho hem parlat gens, però no faré bolos, però aquest dijous Sí, que no? toqueu aquí al Mar de Mora sí que faré una col·laboració amb ells. Molt bé. Bueno, això... És que jo no sé, t'ho digo tu. Ahí estaràs, no? Ara sí que aneu a fer-nos una altra cançoneta en directe? Clar, Quina? com vulgueu. Ara farem un tema del gran Carles Dénia, admirat per nosaltres com a músic, com a cantant, com a compositor, i bueno, un poc la raó de tocar jazz amb temes propis del país, i més que també estàndards americans, pues agafar estos temes i reivindicar-los, que també es poden tocar en un concepte jazz d'improvisació. Fantàstic. Situeu-vos en l'escenari d'est episodi del Territori Sonor. Si devora meu un dia, de Carles Dénia, passat pels sedars de Jaume Guerra, amb este projecte, Clau Jazz, el Jim Ward Brow. Ens situem amb el contrabaix, les veus, la guitarra, Carles Medina, Roser Cruells, Jaume Guerra. Si devora meu un dia lluny marxares i em passaria. Si devora meu un dia lluny marxares i em passaria. I em passaria el temps mirant els senyals lluents del llamp i demanant per tues viatgers que per ma casa passaren. Marxares i em passaria. Si devora meu un dia lluny marxares i em passaria. I em passaria el temps mirant els senyals lluents del llamp i demanant per tues viatgers que per ma casa passaren. I em passaria el temps mirant els senyals lluents del llamp i demanant per tues viatgers que per ma casa passaren. Sessions Ferèstegues, un EP de Jim Ward Brow, Jaume Guerra, que està gravat en directe en diferents localitzacions i que ha estat enregistrat en vídeo. Unes sessions que a més s'han realitzat en llocs a priori poc corrents, no?, per ser gravacions musicals, però que totes tenen un significat concret. Això és una altra raó més que reflecteix la part més salvatge d'este EP, d'esta proposta, Jaume.
Sí, bueno, decidirem... Això, tenia ganes de gravar vídeos i que també tinguera un significat i bueno, el primer vídeo que traguérem, que va ser el d'homenatge a Teresa, estigué col·laborant Alex Seguí a la pintura i gravat per Marc Sempere, que també és un dels culpables pels quals estic jo cantant, que va ser el realitzador del vídeo, i ho farem a l'estudi d'Àlex Seguí, Cançó de Brest també el farem allí, i després farem en la Peseta, Bodega La Peseta, el Grau, que és d'una amiga de fa molts anys, que, bueno, una amiga prou especial per a mi, això era com, hòstia, gravar-lo allí era molt guai, i això farem, i clar, no estava condicionat per a gravar, però bueno, Jorge Pérez Soria, que és un tècnic increïble, va fer tot el que calia per a que sonara guai, i bueno, estic prou content del resultat. Presenta els oients i oyentes que estem escoltant ara. Doncs això és Ramon Cardon d'Enyora Boppers. Això és a fer la mà i bueno, és un disc que gravarem fa 2 anys també per a Seda Jazz Records. Per cert, aborígens, estarem en el Festival de Vila-real este divendres fent programa en directe, Real Vila-real. Estaran figures com Àngela Forquet amb nosaltres allà. Si vos agrada el jazz, heu de vindre a veure com fem la ràdio, o ja vos direm com, on, etc. o sintonitzar-nos. I si parlem de jazz, la teua relació, Jaume, amb el jazz ve de molt de temps arrere, perquè després dels teus estudis professionals en el Conservatori Professional de Música de Catarroja i després en el Conservatori Superior de Música de València, comences a col·laborar amb noms de la talla de Ramon Cardo, Perico Sambit, Albert Sanz, Toni Belenguer, etc. I d'aquí 2 preguntes, perquè primer de tot, com va ser la teva elecció a l'hora d'optar per aquesta branca, i després, si existeix la indiscriminació del jazz dins dels conservatoris professionals. Què penses? Bueno, jo vaig començar realment a interessar-me en el jazz, sobretot en jazz fusió, al principi amb el baix elèctric, molt jove, ja inclús abans de començar el contrabaix del conservatori i tot això, que jo vaig començar molt tard el conservatori als 23 anys, i el que passa és que he estat tocant després solapant amb horchata, amb obrint pas i tot això, i ho tenia ahí com anava fent cosetes, fins que no vaig, al final de la meva etapa un poc més de música més combativa, més explícita, vaig ja dedicar-me més en sèrio amb això, i vaig ficar-me al conservatori. El que dius de la discriminació, evidentment, el Conservatori Superior de València, si no fora pels mestres la gran majoria dels mestres de jazz, perquè sí que n'hi havia una majoria de mestres de jazz que s'ho currava molt, si no haguera sigut per ells, entre altres Ramon Cardo, haguera sigut fatal. Estava fatal organitzat, no n'hi havia diners, no teníem aules. Jo recordo el primer any que estàvem encara en el conservatori antic, que era com estar en el tercer món. Tenia classes que tenia que compartir, que no cabíem en les classes, que no tancaven les finestres, era un desastre. I després passàrem, i ara el superior s'inunda tots els anys, que això és pas del jazz i pas del clàssic, però sí, teníem les pitjors aules, les pitjors condicions, i duem 30 o 35 anys de retras en aquest sentit, en música moderna, en cultura en general al País Valencià, i, clar, el jazz no és una excepció. Ramon Cardo ho ha denunciat això, aquesta situació del jazz en els estudis superiors 1000 vegades. Jo no sé si s'han de posar ja les piles. Jo no sé si és una situació només d'ací, del territori sonor valencià, o de la resta de l'estat espanyol també passa. Jo la resta de l'estat desconec també, perquè això ve molt també de la tradició de cada territori, no? Sí. Vull dir, a Catalunya mos duen molt avantatge. Per exemple, n'hi ha molta tradició, però clar, el que és estrany, jo no desconec la tradició que n'hi haurà en Extremadura, per exemple, per dir una comunitat, perquè ho desconec simplement. Però al País Valencià n'hi ha moltíssima tradició de bands, de gent que toca jazz,
i claro, no està equilibrat la tradició que n'hi ha de músics amb l'educació reglada que ofereix la Generalitat en aquest cas. I la Seda Jazz en aquest aspecte està cobrint un buit molt important des de fa més de 25 anys. Exacte. Bé, estem així en el present. El 2018 has presentat el projecte en diferents festivals, clubs de jazz, i a principis del 19 publicareu el segon volum de les sessions ferèstegues i continuareu presentant el projecte. Hi ha algunes... Bueno, ja tornareu així, no? Amb el segon episodi. Com està sent rebuda en el món del jazz, els teus companys, què diuen? Bueno, bé, a mi sempre pense, vull dir, entre els amics sempre te van a dir que guai, no? Suposo. No hi ha crítica entre vosaltres o què? Bueno, sí, a veure, constructiva sí. Jo crec que més o menys està rebent-se bé. A mi, sobretot, el que m'interessa és que a la gent en general... Vull dir, jo sempre penso que toca per a la gent, no per nosaltres mateixos. Vull dir, tot i que m'agrada que a altres músics li agradi tot això, jo el que m'interessa és que al públic... Bueno, m'interessa és que m'agradi a mi, als meus companys, i després espero connectar en públic, siga seguidora de jazz, no jazz. També això no és una proposta molt estricta de jazz, no molt purista, però bueno, ahí estem improvisant i és el que compta. Alguna cosa que ha fet gir? Carles Medina? Bueno, jo crec que tot el que ha dit Jaume, resumint, està molt bé. La situació dels conservatoris, no cal dir més, podríem fer molts programes d'això. I després, respecte a la rebuda del projecte dins de lo que és el món del jazz, jo crec que les nostres generacions són molt obertes. Tal volta en el passat sí que la gent era com més purista i se criticava més, però a mi em dóna la sensació que nosaltres som bastant més oberts i la música al final és tota música. Dir-hi com vulguis. Així és. Bé, com que estem en el final de l'entrevista, recordem als oients que estareu a les 8:30 en el Mar d'Amura, el dijous, en la presentació d'este primer EP de Jim War Bro, Jaume Guerra, amb els seus companys músics i músiques. Ara aneu a tocar-nos Abril 74, un clàssic de Lluís Llach. Exacte. Aneu a l'escenari. Moltíssimes gràcies, Carles Medina, per portar la guitarra i deleitar-nos amb el teu talent i també amb el talent, per descomptat, de Jaume Guerra, ara el contrabaix i la veu. Moltíssimes gràcies per la col·laboració, també, integrant dels Catarres, Roser Cruells. Mil gràcies, salut i música. Per cert, la sonorització avui a càrrec d'Iñaki Mazquiarán. Així de bé sonen davant dels micròfons d'Apunt Mèdia. Endavant. Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc anar a estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si conegueu el cau de les sirenes allà dins de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí vaig estimar. Si guanyem el combat.
a terra porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles a qui vaig estimar. Quan guanyem el combat Gràcies. Caixa Popular. Heu sonat de bé? Sí? Que guai. Caixa Popular amb la música. Vos podem enviar les peces individuals si voleu, Sí, claro, de puta madre. Sí, sí, sí. Hola, aborígenes de territorio sonor. I el podcast per descomptar sencer. No sé cómo ha pasado Que guai. ¿Hablemos o ya hemos tirado? Ya está. Ahora que yo me calentaba ya, no he saludado. La primera vega que Que vinc a guai, la ràdio no gràcies. saludes. Saluda tu de la meva part.